Albert Parra's presenter, Pulpo Pop, and Terapia de Shock. Hola, sí, estamos aquí con el señor Ferran Massagú de Terapia de Shock. ¿Qué Terapia de Shock? I amb els de Pulpo Pop, què opines d'aquesta gravació tan interessant que estem fent avui aquí, d'aquesta cançó? Home, els Pulpo Pop sempre han sigut un grup transcendental en la història de la música en català. De la humanitat. De la humanitat en català. La música humanitat. Música humanitat, mola. Sí, sí, sí. Tracta de la fusió mai pensada. És, la química nuclear i la fissió, això avui és la fissió. La fissió. Algo que mai algú hauria imaginat, no? Teràpia de xoc i Pulpo Pop. Una combinació com xocar les patates chips del cafè amb llet. Xocar les patates chips del cafè amb llet. És una bona combinació. Una experiència increïble, la veritat, perquè a més ens hem endut una gran sorpresa del resultat. Una cosa mai vista i transcendental, molt transcendental. Merci a tots per haver escoltat avui el bonus track de la cançó de Pulpo Pop en Teràpia de Xoc.